algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Ja som aquí una altra vegada, disposats a compartir amb tots vosaltres un temps per adonar-nos que, per dura que sigui la nostra experiència, el sol tornarà a sortir. Soc Alicia Catalán i aquesta ha estat la meva experiència. Amics, hi ha esperança. Després de la nit, tornarem a veure el sol. Darrere les finestres tancades, hi ha un dia lluminós esperant-nos. Sols, hem d'obrir-les i deixar que la llum ompli la nostra vida. En un programa anterior, us vaig parlar del consol que per a mi ha suposat la fe, i concretament, l'estat en què el nostre ésser estimat es troba després de morir. Per alguns, segueix vivint en algun lloc allà dalt. Per d'altres, deixa d'existir per sempre. Per deixar de tenir por d'alguna cosa, cal comprendre-la. I el que més angoixa milers de persones d'arreu del món quan perdem un ésser estimat és precisament no saber què passa després de la mort. Tornarem a veure'l? On és ara? La Bíblia dona resposta a aquesta pregunta. Anem a veure què ens diu Acompanyats d'un bon amic. Es tracta del pastor Daniel Moreno. Ell és llicenciat en teologia i pastor d'esglésies de l'àrea metropolitana de Barcelona. Li he demanat si podia acompanyar-nos i ho ha fet, tan amable com sempre, com quan li demanes qualsevol ajuda. Benvingut, Daniel. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies, és un plaer. Una de les coses que més angoixen després de la pèrdua d'un ésser estimat és no saber què passa amb ells. Volem que ens parlis de què passa quan morim. Doncs m'ha agradat molt la teva introducció perquè realment és una angoixa existencial per la qual tots passem. Tard o d'hora tots ens fem aquesta pregunta. Hi ha quelcom més quan deixem de respirar? Tot s'acaba per sempre perquè això implica un canvi de paradigma en la forma en la que vivim. A més, jo no sé si us ha passat als que escolteu aquest programa si alguna vegada heu acompanyat a una persona fins al punt de la mort. En el meu cas m'ha passat en dues vegades i realment la frontera entre la vida i la no vida no deixa de ser un misteri. I a mi em dona molt que pensar. De fet, des del punt de vista científic, no hem sigut capaços de crear ni la forma més simple de vida. Continuem donant sang perquè no som capaços de reproduir una sola gota de sang. És a dir, des del punt de vista científic, la mort no té marxa enrere. Per això és una pregunta que continua en l'aire. Què passa quan ens morim? On queden els éssers que tant estimem? Què passa amb les nostres pors quan afrontem aquesta crisi de la vida? I per què la Bíblia es diu somni a la mort? És molt interessant aquesta pregunta, oi? Perquè la Bíblia està inspirada per Déu. Déu és l'autor de la vida. Déu és la vida en abundància, la vida per excel·lència. Per ell, la mort és la no vida. I com que ell té poder per a ressuscitar-nos, ell parla de la mort com a un somni. De fet, la paraula cementiri en grec ve de dormitori, és a dir, un lloc de descans. Un lloc on descansar. I gràcies a l'esperança, el just no mor en realitat. El just descansa en el Senyor fins a la vida, fins que torni a ser cridat. I potser el text més paradigmàtic que ve a la nostra ment és el capítol 11 de l'Evangeli de Joan, quan Jesús, parlant de Llàtzer, que era el seu amic, va dir clarament, escolta, Llàtzer, dorm fins que sigui ressuscitat. Aquesta és la resposta de la Bíblia, però la veritat és que hi ha moltes respostes. Les més conegudes són que es reencarna, va cap al cel o simplement deixa d'existir per sempre, perquè no hi ha res més. Veiem més a prop. Què diu la teoria de la reencarnació? Sí, la reencarnació és una de les teories, però n'hi ha moltíssimes. És a dir, uns que van al cel, al paradís, o que es reencarna, o nirvana. Si parlem de la reencarnació, com comentaves, Alicia, la reencarnació és com una creença que consisteix en que l'essència individual de les persones, ja sigui l'ànima
la ment, la consciència o l'energia adopta un cos material no sols una vegada, sinó diverses vegades a mesura que es va morint. I el rerefons d'això té que veure amb el concepte d'una existència d'una ànima, un esperit que viatja o apareix per distints cossos a fi d'aprendre de diverses vides les lliçons que proporciona l'existència terrena, fins a arribar a una forma d'alliberació o d'unió amb un estat de consciència més elevat. Mireu, tots aquests conceptes, permeteu-me que ho digui amb franquesa, tenen el seu punt de perill, perquè mira, quan anem al paradigma bíblic, quan anem al model bíblic, amb claredat, la Bíblia des del primer moment especifica amb claredat que tot aquell ésser humà que pequi morirà. Aquestes teories que comentem, reencarnació, nirvana, paradís, etc., tenen el seu fonament precisament en la primera mentida que Satanàs va plantejar a l'ésser humà. Déu va dir clarament, escolta, el dia que escolliu deliberadament en contra de la meva voluntat, morireu. La primera mentida que registra el Gènesis, al capítol 3, precisament és no morireu. I moltes religions aboguen per la immortalitat de l'ànima, la qual cosa va en contra del projecte original de Déu. Aquesta doctrina de l'ànima immortal s'ha propagat a molts llocs, a molts indrets, però no té un fonament bíblic. I no només això, sinó, a més, s'allunya del pla de salvació i de la necessitat de Crist. Per tant, té el seu perill. Per què no és vàlida aquesta teoria a la llum de la Bíblia? Doncs mira, per entendre què passa quan ens morim, és necessari entendre què passa quan comencem la vida, precisament. I, de nou, la nostra referència sempre està a la paraula i especialment al principi de la paraula. Com hem sigut creats ontològicament, és a dir, essencialment de què estem fets. És interessant veure que des del Gènesis capítol 2, versets 16 i 17, la Bíblia amb claredat ens explica que nosaltres vam ser fets del pols de la terra més l'alè de vida de Déu, i tot això configura o conforma un ésser humà. Nosaltres, sense l'alè diví, deixem de viure. En el moment que ens falla qualsevol d'aquests elements, o sense el pols de la terra, també. És a dir, quan falla qualsevol d'aquests elements, deixem de viure senzillament, sense més. I això, el pols de la terra més l'alè de vida, forma un ésser vivent que té facultats espirituals, facultats mentals i facultats físiques. Però hem d'entendre, essencialment, no és que tinguem una ànima, sinó que som una ànima en essència. No existeix aquesta dicotomia o aquesta separació entre el cos per una banda i l'esperit per una altra banda. Aquesta és la qüestió. I és molt més senzill, és a dir, bíblicament és molt més senzill d'entendre i menys complicat. I què diu la Bíblia sobre això de que els morts van al cel o sobre que simplement deixem d'existir per sempre perquè no hi ha res després? Doncs, de nou, la Bíblia és molt clara en aquest sentit i només citaré un verset, Eclesiastès, que és un llibre de Salomó en la seva etapa madura, al capítol 9, als versets 5 i 6, ell ja ho va expressar amb claredat, va dir, almenys els vius saben que han de morir, mentre que els morts ja no saben res i tampoc no poden esperar res perquè el seu record s'ha esborrat. Els seus amors, els seus odis, les seves gelosies han mort amb ells i ja no tindran mai més part en tot el que es fa sota el sol. En d'altres paraules, nosaltres quan morim deixem d'ésser. On restem? Restem a la memòria de Déu. Déu ens tornarà a conformar i configurar en el moment de que ens torni a la vida i en el moment en què vingui per segona vegada. Tots a la vegada, tots al mateix temps, però res de viure separats de l'autor de la vida, res de viure una altra vida a l'espera del rescat. I la Bíblia en aquest sentit és molt clara, molt confiable, i la veritat és que personalment dona pau, especialment quan hem perdut algun ésser estimat i comencem a donar-li voltes de on serà. De quina manera s'articula la creença que els morts deixen el cos i són esperits que vaguen per la terra? És immortal l'ànima? Clar, el problema té que veure de nou amb el tema del llenguatge. La paraula ànima es tradueix a la Bíblia com persona, vida, alè, desig, voluntat, és a dir, abarca tot l'ésser. Però en cap moment de la Bíblia nosaltres trobem alguna cosa conscient
separat del cos. I quan parlem de l'esperit, parlem de vitalitat, valor, vida, energia, etc. 1.600 vegades la Bíblia menciona la paraula ànima i 1.000 vegades l'esperit, però en cap text bíblic menciona que l'ànima sigui immortal. Quin és el perill de tot això? És immortal l'ànima? No, no és immortal l'ànima. Qualsevol manifestació hem de ser molt, molt prudents perquè si els éssers humans no viuen, estem parlant d'altres manifestacions espiritistes perilloses perquè no venen de Déu. Però és cert tot això? Si la Bíblia ens diu que els morts estan morts i no podem fer res, què podem dir de la possibilitat de xerrar amb ells? Ens agradaria saber la resposta, però serà en el proper programa. Avui hem d'acomiadar-nos. Us agraeixo la companyia que em feu i per la meva part espero haver-vos pogut ajudar. Gràcies, Daniel, per la teva presència i les teves orientacions. T'esperem també en el proper programa perquè ens segueixis explicant sobre els nostres éssers estimats i consolant amb les promeses bíbliques. Fins llavors, no t'oblidis, sigues amable amb tu. A reveure. Si has tingut una pèrdua que ha estripat el teu cor, volem acostar-nos a tu perquè compartim les nostres experiències. Et convidem a acostar-nos a Malícia Catalana, a la finestra del futur, per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.